Doncs quan escoltem aquesta música és que ja comença la festa de tardor d'aquí de la nostra ciutat. Amb ganes l'agafem aquesta setmana. Hi hauran moltes entrevistes, moltes seccions dedicades a la nostra festa. I avui dilluns doncs, ens visiten aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu, podríem dir l'autèntica ànima de la festa de tardor. Són dos membres de la FETS, la Federació d'Entitats Tradicionals de Sant Feliu. Avui ens acompanya la seva presidenta, la Paula Capdevila. Molt bon dia, Paula, bon dia. Hola, bon dia. Tot un honor comptar amb la presidenta. Sempre. Però no és menys honor comptar amb en Jaume Vilar, eh? Ell és, a veure si ho dic bé, vocal de folklore i assessorament i música. Sí, entre altres coses, sí. Entre altres qüestions, eh? Perquè ja la FETS, sou molta gent. Al final pringueu els de sempre, sí o no? Sí, sí. Efectivament, Sílvia. Sí, sí, sí. És així, oi? Molt bé. Deia que éreu i sou l'autèntica ànima de la festa de tardor perquè realment la FETS, si té una data marcada al calendari, és claríssimament la festa de tardor. Oi, Paula? Sí, sí, des del maig, quan acaba la festa de maig, ja ens posem les piles per tenir-ho tot llest per aquesta setmana. Molt bé. Com treballeu la festa de tardor? Uf, la festa de tardor la treballem ja, com diu la Paula, des del mes de juny, juliol, la intentem tancar a nivell colles convidades, recorreguts, diferents actes nous que es puguin realitzar durant la setmana gran nostra a l'octubre. Llavors, és tot un contacte amb proveïdors, és un contacte amb les colles que ens traspassin la informació, preparar, diguéssim, els actes amb una escaleta molt, molt ben marcada per facilitar-li a les colles tot el funcionament. Diguéssim que fem un treball exhaustiu perquè tothom ho tingui fàcil a l'hora de portar a terme els actes. Molta gent podria pensar, a veure, més o menys cada any és el mateix, vull dir que tampoc és tanta feina, però no és així. No és així, no. I més quan celebrem aniversaris. I és que enguany dos actes que són mítics a la nostra ciutat i que s'encarrega la federació d'organitzar-los, en aquest cas la Junta i les comissions que els porten, són el Ball d'Entremesos, que arriba a la seva 30a edició, i el Correfoc, que arriba a la seva 40a. I clar, totes aquestes novetats doncs, ens han portat moltíssima feina a preparar-les, amb unes subcomissions que han treballat també dur de valent, i es materialitzaran aquest dissabte 12 d'octubre al Correfoc i el dijous 10 d'octubre al Seguici Ball d'Entremesos. Molt bé. Suposo que enguany ho viviu de forma especial, no? Precisament per aquests aniversaris. Tot i que sempre hi ha algun aniversari, no? Sempre. Si no és una entitat, és una altra. Sí, sí, els aniversaris cada any passen, les colles creixen, i a més aquest any, el que deia el Jaume, també hem fet feina prèvia, extra, que no tenim contemplada cada any, no? Com les exposicions, el concert de ministrils, que això ha fet encara... augmentar el volum de treball. Exacte. Sí. Clar. Expliqueu-nos una mica com es treballa per intentar mantenir viva la flama, és a dir... no sé si aneu introduint canvis dins, per exemple, del correfoc, dels entremesos, si... al contrari, la idea és anar-ho consolidant, és a dir, com ho feu, no? per encara mantenir doncs, això, que la gent surti al carrer i participi? Els actes en si estan més que consolidats i ja es pot veure amb aquesta trajectòria de 30 i 40 anys i des de fa, diguéssim, 2018, no? Diria, si no, 6 anyets, que es va realitzar un protocol per bloquejar els actes de ciutat de la festa de tardor i aquests dos actes, diguéssim, que no poden evolucionar més enllà del que està ja escrit, perquè són actes que estan molt protegits i tenen el seu ritual festiu i les seves pautes concretes. I el que ha fet que arribem a tenir un protocol és que s'hagin consolidat i que la gent se'ls hagi fet seus. I això vol dir que sí que podem introduir algun canvi al Ball d'Entremesos o algun canvi al Correfoc a nivell més artístic, però a nivell d'escaleta i a nivell de... balls o coses concretes, doncs s'ha mantingut. Però aquest any, diguéssim que hem incorporat un nou ball, oi Paula, al Seguici Ball d'Entremesos? Sí, sí, aquest any hi ha la novetat, molt esperada per totes les colles infantils, no? I és el Ball d'Entremesos dels Diables Infantils. I ha sigut una feina també extra que ha sigut molt emocionant, ha sigut a més un procés participatiu, on s'han hagut de fer reunions i assemblees per... per anar votant, perquè com diu el Jaume, és un protocol que s'ha d'obrir i llavors tot això comporta votacions, no? I la veritat és que estem molt emocionats per aquest ball. Els infants estan supercontents de sortir i també s'ho mereixen molt. Ahir vam veure ja amb aquests primers assajos en públic l'assaig del Ball d'Entremesos, que ho van fer d'allò més bé,
i tots seguint allà les directrius super concentrats perquè els hi sortís la peça i tot. Vam escoltar la música el divendres amb el concert de Ministrils i ahir vam veure el ball per primera vegada. Molt bé. La gent està contentíssima. Sí, a més, lo important és que no hem perdut el fil, no?, del ball d'entremesos, perquè qui ha fet la música ja n'havia fet, qui ha fet el ball també n'havia fet, per tant, no... tot té un sentit, no?, en el ball d'entremesos. Correcte. Molt bé. Escolteu, pel que m'expliqueu, les noves generacions s'incorporen i pugen fortes. A nivell d'entitat, també? O costa més que la gent s'impliqui? Com a tot arreu. No negarem que aquella gent que està més motivada és la que tira endavant i que sempre està a peu de canó, i hi ha altra gent que vol estar a una colla per gaudir de la festa de tardor, per gaudir de les seves sortides que tenen normalment, i no s'impliquen d'una manera tan, diguéssim, de primera línia. Sí que és veritat que costa, no?, perquè tot això té una base voluntària, i quan els voluntaris se'ns apreta amb molta feina extra que no t'esperes, no tothom té aquest temps i costa que la gent s'enganxi a fer coses d'organització de manera voluntària. I tan altruista, perquè hi dediquem moltes hores, moltes, moltes hores, com diu la Paula. Però la cantera està assegurada. Sempre, això sempre. I més, bueno, si veient aquesta incorporació d'un ball infantil i les colles de gegantons i les colles amb més menuts de la ciutat estan, com l'Esbar, per exemple, també, l'escola està creixent molt. Vull dir que aquest relleu generacional el tenim bastant garantit. Us imagineu una festa de tardor sense la participació de la FETS? Nosaltres no. Jo no l'entendria. És que no l'entendríem. La nostra programació és bàsicament molt extensa dins de la graella, i si veiéssim el programa segurament ocupem el 80-85% dels actes de la festa de tardor. Diguéssim que qui tira endavant la festa a nivell burocràtic és l'Ajuntament, però qui omplim la graella i qui donem contingut més enllà d'altres tipus d'espectacles que pot programar l'Ajuntament som la federació. És per això que ens agrada dir que som coorganitzadors de la festa de tardor. Sí, sí, el Jaume ho ha dit tot. Sí, estic d'acord amb el Jaume, sí, no? No? Molt bé, Paula. Ara mateix, quantes entitats formen part de la FETS? Entitats en som 8 i colles en som 21 ara mateix, amb la incorporació de dos de l'Agrupació Cultural Folklòrica, que són els Gegants Vells i els Diables Infantils. I com s'aconsegueix coordinar tota aquesta gent? La porta com a directora d'orquestra, i la Junta també ho som. No, s'aconsegueix amb molta paciència, perquè, clar, molt de temps. Són moltes sensibilitats diferents, sí, no? Encara sí, que tothom treballi, doncs, per la cultura popular d'aquí, tradicional, de casa nostra, que no, més o menys. Però, clar, teniu coses en comú, però també cadascú té les seves dèries. Sí, s'aconsegueix amb paciència, temps, i amb una estructura assembleària, no?, perquè tothom estigui al màxim d'acord possible. I el que fa la Junta és traspassar totes les inquietuds de totes aquestes colles i entitats a l'Ajuntament, intentar fer així un canal de comunicació molt més fluid i evitar que totes les colles vagin amb cada tema propi a l'Ajuntament. Simplement nosaltres... Això l'Ajuntament ho deu agrair, eh? Oh, i tant, que ho agraeixen, sí, sí. Sí. I el Departament de Cultura els hi facilitem molt la feina. Que només hi hagi una única interlocució, no? Exacte, sí, sí, és important. I també tenir en compte, com has dit tu, Sílvia, la realitat de cada colla, perquè no totes les colles de gegants pacten unes sortides amb un temps, les colles de bastoners amb una altra, les castellers també. Llavors hem de facilitar i no donar el braç a torça per adaptar-nos i complir uns timings, perquè al final, si no tenim unes colles en un cert temps, nosaltres no apareixen al programa. Si no tenim tants recorreguts, no podrem tallar tants carrers. Llavors, com que tot això deriva a molts departaments i a moltes coses, necessitem ser molt organitzades per poder tirar endavant la nostra feina. I com s'aconsegueix mantenir, podríem dir, la seva independència, no?, la de cada colla, amb el bé comú, no?, amb intentar, doncs, això, que tot rutlli a la vegada? S'aconsegueix parlant molt, fent moltes reunions i, sobretot, escoltant l'opinió de totes les colles, perquè totes són vàlides i llavors hem de trobar aquests punts comuns de totes les colles per tirar endavant. I, evidentment, les opinions són disperses, però sí que és veritat que a la festa de tardor intentem que mantinguin un sentit. Nosaltres, més aviat, en aquesta relació amb les colles la mantenim de cara a la festa de tardor i a les festes de primavera. És a dir, el dia a dia de cada colla.
les seves sortides particulars i tot, no ens hi posem. Simplement allò que afecta a la federació en quant a l'organització de la festa de tardor o actes propis de la federació, com quan organitzem els actes al voltant del 8 de març o quan organitzem alguns actes diferents com la presentació de diferents coses, sí que és veritat que nosaltres marquem les directrius i ells s'hi acoplen, però evidentment amb una prèvia entesa, perquè no tirem pel dret. Menys en aquestes situacions d'última hora que nosaltres hem de decidir que per això se'ns va escollir, sempre ho fem, com diu la paraula, de manera assembleària i seguint moltes directrius. Quan vam entrar com a nova junta, nosaltres vam crear un nou document gràcies a les associacions de lleure que han format part membres de la junta per organitzar la informació i que tothom ho tingui de manera molt clara. Són uns dossiers que van molt bé, que també m'ha acabat compartint a l'Ajuntament i a ells també els han anat molt bé. A part de, diguéssim, molt de feina, molta pedagogia, moltes reunions. Nosaltres, a l'inici del curs, al mes de gener, abans de la nostra assemblea general ordinària, ens reunim amb totes les colles, una a una. I això fa que tinguem com una connexió i una fluïdesa d'informació molt, molt bona. Quines són les principals inquietuds de les colles aquí de la nostra ciutat? Ho dic perquè, clar, moltes d'elles formen part de la FETS. Dèiem que tenen coses en comú i coses divergents, però segurament hi ha inquietuds comunes, no? Coses que els preocupen especialment. Bueno, les inquietuds sempre és en el present què es pot fer, no? És a dir, tot el tema econòmic els preocupa molt, el tema de fer nous projectes i totes les traves que es posa a nivell burocràtic, i en un futur el què passarà, no? Els espais de Sant Feliu són justos... Bueno, hi ha moltes coses que a Sant Feliu se'ns queda com petita... I necessitem el suport del consistori per poder avançar, si no ens quedarem estancats. Una inquietud fonamental que portem recordant reunió rere reunió quan ens reunim amb l'Ajuntament és el nostre espai propi que reivindiquem des de fa molts anys com a federació. Exacte. Ja no només per nosaltres, sinó com una casa de la cultura que aglutini a totes aquelles diferents manifestacions culturals que tenim a la ciutat. Que puguem tenir un espai on poder reunir-nos i on poder, assajar, on poder assajar, on poder qualsevol cosa que fem, no? I això és una reivindicació dura, però bueno, aviam si amb aquesta, diguéssim, fissura que tenim ara mateix al mig de la ciutat poden construir alguna cosa que ens beneficiï. Perquè heu fet alguna proposta d'espai? Sí, vam fer un projecte, vam aportar les nostres necessitats, que vam fer una reunió conjunta amb totes les colles i vam dir que necessitàvem. Tampoc estem demanant... Salles. Exacte, saps. Però sí que demanem unes coses, uns bucs d'assajos, espai de reunions, espai d'emmagatzematge, perquè ara mateix actualment ho tenim tot dispers per Sant Feliu, amb unes condicions que no totes són les adequades. Clar. Llavors els instruments es fan malbé, no tenim espai per guardar coses, la gent es guarda el material de festes a casa perquè no hi ha espai, i llavors creiem que és una prioritat per les colles tenir aquest espai. A més, tampoc el demanem que sigui només per nosaltres, sinó que sigui... Compartir també les associacions, exacte. Que tingui un espai, una espècie de teatre, una espècie d'aula d'exposicions. Diguéssim, també quan portem colles convidades i venen molt lluny, doncs poder habilitar com un espai dintre d'aquesta casa perquè puguin quedar-s'hi amb una espècie de vestuaris o qualsevol cosa. Més que res per facilitar la nostra tasca i que no haguem de demanar ni fer extres quan vingui una festa de tardor, per exemple. Perquè si ho tinguéssim ja tot aglutinat, seria ja amb el nostre espai ja disposar de reserves de sales i tirar, bueno, aquest rodatge seria molt més senzill. Hi ha alguna altra reivindicació? Sobretot, dèieu, la de l'espai. Aquesta és la més comuna, no? L'econòmica sempre està darrere. Totes les colles sempre, al final, s'ha encarit el cost de la vida i el cost de les activitats que fem, perquè els gegants no ballen sense música. El foc no... O sigui, les colles de diables no peten sense foc. I tots aquests elements que són superindispensables en el dia a dia de les colles també han pujat moltíssim de preu. I... no s'hi poden fer càrrec amb les seves subvencions, diguéssim, només locals per projecte. Llavors, com a federació sí que hem obert una línia interna de subvenció interna en la que intentem facilitar aquelles colles que tenen un projecte clar en celebració d'aniversari o alguna perspectiva ferma que ho portaran a terme i que serà un benefici per la ciutadania, doncs concedir-los. Però, clar, nosaltres no disposem de molts diners i ja anem justos. I més aquest any, que hem fet una inversió molt gran... amb fons propis per finançar tot aquest 30 i 40 aniversari, que ha sortit tot dels nostres fons i de les fonts de la Diputació de Barcelona, que ens va aconseguir una subvenció. A banda, suposo que també compteu amb merchandising, no? Hombre, que això clar, us ajuda això molt. Sí. Encarit molt, no? Perquè els mocadors, els barrets, que són superimportants pel correfoc, tot això té un cost inicial
que nosaltres no sempre tenim, perquè nosaltres tenim una subvenció molt limitada. Per tant, ens estem adonant que en els últims anys no donem suficient material a les colles per vendre, i llavors la ciutadania no té suficient material per utilitzar durant festes. I ens anem trobant amb aquesta queixa any rere any. Per tant, també necessitem aquest, no? aquests diners inicials com per poder fer molts mocadors, molts barrets, moltes ulleres, perquè tothom tingui. Hi ha molta demanda, moltíssima, però nosaltres no podem ofertar material. No podem, perquè vam fer barrets. Sí que és veritat que hi ha molt poques cases on es pugui fer aquest tipus d'indumentària, perquè és bastant nostrada i especial. I, clar, els nostres barrets, ho hem de dir, són de la tenda de la Patum. Llavors, el cost és inicial de poder fer, no sé, quants barrets vam fer? No sé, 500, 1.500, ens hem passat una mica més, entre 2.000 potser barrets, caríssim, molt car. Vull dir, i clar, hem de fer la previsió de despesa de no només per aquest any, sinó de cada dos, perquè clar, no és el pressupost corrent, sinó s'esgota molt ràpid i hem de pagar molts proveïdors durant la festa de tardor. I clar... Així que necessitem ajuda. Exacte, se'ns fa una muntanya una miqueta gran, però bueno, no passa res. A poc a poc ho anem solventant. I, evidentment, sempre tenim, o sigui, mantenim reunions i amb el Departament de Cultura i l'Ajuntament per anar-los donant toques amb això. I ja en som conscients, però clar, el pressupost de la ciutat és el que és, també t'hem de dir. Que bueno, que no arriba el pressupost de cultura absolutament a garantir el que es garanteix aquí al Baix Llobregat, tampoc, amb els ingressos que té aquest Ajuntament. Ara comentaves precisament, no?, aquesta subvenció que us ha arribat de la Diputació de Barcelona, també doncs, les subvencions que arriben del propi Ajuntament. Creieu que l'administració pública dona suport suficient a la cultura popular? Aviam, jo entenc aquí una dualitat. Per una banda, fan tot el que poden perquè són els diners que tenen, és a dir, som moltes entitats culturals de la ciutat i totes demanem projectes de subvenció i a totes, evidentment, se'ns ha de garantir una subvenció mínima. Nosaltres, en el nostre cas específic, tenim sort de tenir una nominativa que tothom la pot consultar, evidentment perquè està publicada, són aquestes subvencions que ens donen exclusivament perquè no hi ha una altra entitat que ens faci competència en el sentit de nosaltres poder oferir aquest servei a la ciutat. Passa també amb els Amics de les Roses i passa potser amb les entitats patrimonials. És per això que aquests 18.500 euros que tenim de subvenció que se'ns van reduir respecte a... Teníem 20.000 fa dos anys, si no recordo malament, i ara se'ns han passat a 18.500... Tres anys, perdó, em diu el tresorer que està aquí fora l'estudi. 18.500 ens arriben justos per cobrir les necessitats bàsiques de les colles. I si no generéssim aquest... No és benefici, perquè bàsicament ho reinvertim una altra vegada amb música, amb canons de confeti, és a dir, mai traiem profit de cap subvenció. Simplement reinjectem allò que generem per poder a complir les nostres obligacions. I això que comentava Sílvia, de que si es fa tot el que pot o des de part del consistori, entenem que sí, però creiem que es podria fer molt, molt més. Però molt més. Més que res perquè ens agradaria que també es donessin compte que és una part molt essencial de la ciutadania, aquest teixit associatiu, i que sempre els hi direm i ens trobaran de cara en quan hem de reivindicar una cosa que no ens ha semblat bé, sempre els hi hem dit. Llavors, aquí ens trobaran sempre a tocar-los el costró, i ho saben, eh? No, Paula? Sí, sí, a més, el teixit associatiu de Sant Feliu tenim la gran sort que és tan gran, tan extens i tan divers que o l'Ajuntament ens escolta i ens dona suport o no tindria sentit Sant Feliu a nivell cultural, no? Perquè al final, una mica el que deia el Jaume, les festes es sustenten a través de totes les associacions voluntàries que fan tots aquests actes de manera altruista. Per tant, sense nosaltres no hi ha festa i no hi ha cultura popular. Per tant, és molt important apostar per tot això. Ara s'ha avançant. Clar, quantes persones poden estar participants o vinculades? Mireu el tresorer. No, està fent això. clar, perquè al final és un univers molt, molt gran de persones que directament o indirectament estan involucrades amb l'afets, sí. No? Ja sigui amb la pròpia federació o ja sigui formant part d'una colla que forma part de l'entitat, no? Aproximadament, de manera activa, 1.000 persones. Ja no comptabilitzem els que estan als àpats, eh? Unes 1.000 persones es queden a sopar. Això vol dir que aquelles que no s'han quedat a sopar també hi formen part i es podria estendre a les 1.500, 1.800 persones perfectament, les que participen de manera activa durant la festa, perquè hi ha altres que estan associades a les diferents entitats que formen part, però que no hi estan. Unes 2.000 persones potser estarien involucrades de manera directa o indirectament amb la federació. Clar, moure aquest volum de gent i que
tot segueixi les mateixes directrius, evidentment que tothom, bueno, sempre hi ha coses, no? Però tots arribem a aquest punt comú i d'entesa, i és molt maco com una entitat autoorganitzada pot tirar endavant un programa tan extens i tan divers, i que la ciutadania pugui, en un matí de dissabte, gaudir de tantes activitats alhora, que hagis tu de pensar, ostres, què prioritzo, què li agraden als meus fills, què li agraden als meus nets, on puc anar per donar suport, per exemple. Mm-hmm. Llavors és maco veure com entre totes hem creat aquest imaginari col·lectiu, no, per la ciutat. Mm-hmm. Molt bé. Doncs escolteu, jo ja no puc afegir res més, amb això que heu dit. Paula Capdevila, recordem, presidenta de la FETS, Jaume Vilar, vocal de folklore, assessorament i música. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat aquest matí de dilluns, que sabem que costa, Ens hem aixecat dilluns. Sí. Aquesta és la setmana que ens aixequem amb més energia de l'any, perquè si no ho tindríem... Si no és aquesta, quina serà? Exacte. Doncs escolteu, que tingueu una molt bona festa de tardor, que ho pateu, millor dit, I moltíssimes gràcies per la vostra feina, per la vostra tasca, any rere any, perquè, com dèiem, si no hi ha fets, no hi ha festa. Exacte. Gràcies. Que vagi molt bé. Bon dia.